3,5 milions de persones estan cridades a les urnes per elegir els 150 diputats d'un Parlament que es preveu que quedi molt polaritzat. Ara fa un any, Geòrgia va rebre l'estatus de país candidat a l'adhesió a la Unió Europea, però aquest estiu Brussel·les s'ha fet enrere. El motiu, l'aprovació d'una sèrie de lleis que fan retrocedir drets polítics i socials, seguint les petjades de Rússia i Hongria. L'impulsor d'aquesta normativa és el partit Somni Georgià, que ja du 12 anys al poder i que està liderat per l'empresari més ric del país. Tot i que oficialment es declaren equidistants, acusen l'oposició, obertament pro-europea, de provocar una guerra amb Rússia si continuen espitjant el país cap a Occident. Així, en nom de la pau, ja amenacen d'il·legalitzar els partits favorables a la Unió Europea. Mentrestant, el Kremlin guarda silenci i a Brussel·les li preocupa perdre influència en un país per on passen gasoductes que són clau per reduir la dependència energètica amb Rússia.